Bé, molt bona tarda. Dia 1 de desembre, Dia Internacional contra la Sida. Tenim el privilegi a l'Ateneu Barcelonès d'haver convocat un acte conjuntament amb dues entitats emblemàtiques en la lluita contra la Sida i especialment pel que fa a la recerca científica i a la intervenció sanitària i també a la intervenció psicosocial. Vull agrair especialment al doctor Ventura Clotet d'haver, vaja, organitzat aquest acte i endavant en el vostre diàleg obert i bueno, endavant també per poder reflexionar sobre quins són els reptes immediats i de futur en les tasques que cadascú des de la seva disciplina doncs pensa que avui hem de posar sobre la taula. Moltes gràcies i benvinguts a l'Ateneu Barcelonès. Bé, bona tarda. Moltes gràcies, Gemma, per invitar-nos. I com ho vas proposar, vaig pensar que aquest hauria de ser un acte en un lloc mític, com és l'Ateneu, en el que em porta molts records, perquè aquí vaig estudiar la carrera de Medicina en èpoques post-maig francès, que representava molt, i que tornar-hi doncs, em fa molta il·lusió. I aleshores, quan em vas parlar de parlar sobre la Sida on som, jo vaig voler doncs, portar la gent que per mi és més representativa de la recerca a tots els nivells, tant a nivell social com a nivell de laboratori, etc. I que d'alguna manera expliqués a tothom que ens pugui arribar a veure d'una manera senzilla les dificultats que té el que estem fent en recerca o s'està fent en prevenció per part doncs de Checkpoint. I jo penso que és bo que tothom entengui perquè sovint en aquests dies a més la vacuna per quan i la vacuna ja és el resum de tota la solució, ja la tenim i a mi m'agradaria i així jo presento i després ja començo amb totes les dono la paraula a cadascun d'ells, però més a l'extrem, la Bea Mote és una investigadora sènior que treballa sobre la vacuna terapèutica. El Julià Blanco és un investigador molt més sènior que la Bea Mote, més que res pels cabells ja ho diuen. I treballa sobre un gran front de coses i així és com la Bea us explicarà el difícil que és tenir o desenvolupar una vacuna que tothom entengui que no és dir ja la tinc, ja l'he trobat i per quan estarà disponible, sinó les passes que hi ha que fer. El Julià Blanco us explicarà les passes que hi ha que fer de les altres estratègies per curar la sida, com és el desenvolupament d'anticossos neutralitzants i d'altres tipus de vacunes i també com la recerca translacional que es fem a la sida pot portar a altres camps molt diversos. El Roger Paredes, també investigador sènior, us parlarà d'un camp molt prometedor dintre de la recerca de la sida que ens hi ha portat doncs, la seva contínua voluntat de progressar en moltes àrees i una d'elles doncs, ha estat d'endinsar-se dintre del microbioma intestinal i us parlarà una miqueta de la importància que pot tenir en tot el tema del desenvolupament de la vacuna. Després, en Ferran Pujol, que juntament amb el Michael Melbrook, que està aquí en el públic, han liderat un dels projectes que per mi ha estat més capdavanter a nivell de societat i d'implicació de les ONGs en la prevenció i diagnòstic precoç de la malaltia i prevenció de la sida i us parlarà de la PrEP. I l'Eugènia Negredo, que també és una investigadora sènior, us parlarà del malalt com envelleix i del risc que té a nivell cardiovascular i d'osteoporosi i com li fem front en aquestes complicacions que realment doncs, acostumen a ser doncs, les que determinen que l'esperança de vida s'escurci i en canvi si fem front correctament podem proporcionar una esperança de vida normal a les persones que tenen el VIH. No? I
sense més, i amb la idea de que el que expliqueu sigui a un nivell molt planer però molt, molt clarificador, doncs jo li demanaria a la Bea que comenci dient una vacuna terapèutica, una miqueta el que és, el que costa fer-la i tots els processos que hi cal seguir i, per tant, com podem especular quan arribarem o no a tenir una vacuna i si això serà la solució. Bé, moltes gràcies. Una vacuna terapèutica, a diferència del que entenem per vacuna preventiva, que serien les vacunes clàssiques que ens posen durant la infantesa, sobretot per prevenir que puguem adquirir una malaltia, una vacuna terapèutica el que pretén és ajudar a que la persona, el sistema immunitari d'aquella persona, sigui capaç de controlar la malaltia sense necessitat de tractament. Avui en dia la malaltia de la sida, el VIH, som capaços de controlar-lo amb un tractament molt eficaç, però que és crònic, que s'ha de prendre de forma diària, i això evidentment doncs, té uns efectes secundaris. Llavors, el que pretenem amb una vacuna terapèutica, el que ens agradaria assolir, és curar la malaltia, és permetre que mitjançant una estratègia d'immunoteràpia o de vacuna que li diem nosaltres, doncs puguem ajudar el sistema immunitari a que realment funcioni i controli aquella infecció com d'altres. No? Llavors, la dificultat principal en el camp del VIH és que la resposta immunitària que nosaltres fem front al VIH quan ens infectem és molt gran i és molt potent, però és evidentment una resposta ineficaç perquè no permet curar la malaltia. És una resposta que permet controlar el virus d'una forma molt parcial. I per tant, una vacuna terapèutica el que ha de fer és reeducar aquest sistema immunitari. És com fer-lo oblidar tota aquesta resposta que ja va fer i canviar-la perquè sigui més potent i molt més eficaç. Llavors estem davant d'una malaltia que ataca el sistema immunitari de per si i que amb una estratègia doncs, l'hem d'intentar resetejar, per dir-ho d'alguna manera, i reeducar-lo de nou perquè sigui capaç de controlar-lo. Llavors això és el principal repte. Els passos de desenvolupament són molt llargs en qualsevol fàrmac, però en una vacuna especialment, sobretot per aquesta dificultat de que és un virus de que muta moltíssim i que per tant això la fa doblement difícil perquè no serà el mateix el virus d'aquí, del d'altres països i perquè el sistema immunitari de moltes persones doncs, ja està molt debilitat, no? I per tant les vacunes no són sempre efectives i per tant això fa que el repte sigui molt més complicat. Llavors el desenvolupament és molt llarg, des que un té una idea al laboratori, fa una experimentació animal per veure que allò funciona com un pensa, es fa una producció farmacèutica suficient com per poder engegar un primer assaig clínic, poden passar un mínim de 10 anys, i des que fas un primer assaig clínic en persones per veure que aquell producte és segur, fins que realment allò pots demostrar que és eficaç i pots realment portar-ho d'una forma comercial als pacients, poden passar uns altres 10 o fins i tot 15 més. No? Per tant, qualsevol desenvolupament és molt llarg, anem fent petites passes que ens ajuden a avançar i creiem que anem pel bon camí, però bueno, és evident que encara falta moltíssim. Jo crec que ja dipositades moltes esperances a la societat sobre la vacuna terapèutica, com que això ho arreglarà tot. I tu creus que la vacuna terapèutica que pot reeducar el sistema immunitari serà el que controlarà el virus a tots els malalts? O serà una pota més d'una estratègia que té moltes potes encaminada a poder curar la malaltia? Jo crec que serà una de les potes. O sigui, crec que la malaltia és prou diversa com perquè tinguem una vacuna que serveixi per tothom de la mateixa manera i només amb una dosi, ni molt menys. Crec que necessitem de moltes potes. Hi haurà pacients que necessitaran combinar la vacuna amb un reactivador perquè tindran molt més virus amagat que d'altres o perquè han estat molt més evolucionats abans d'arribar. Hi haurà pacients que probablement a més necessitaran d'una ajuda amb anticossos que reforci la resposta contra la vacuna. Jo crec que hem de desenvolupar moltes estratègies en paral·lel que toquin totes les diferents parts de la malaltia que coneixem, no? Tant de la patogènesi del virus com del sistema immunitari, i llavors optimitzar aquesta resposta a cada un dels pacients. La vacuna terapèutica és una peça imprescindible, sense vacuna jo crec que serà impossible controlar això, però ni molt menys serà la peça única. Crec que amb el que coneixem a dia d'avui
Això és el més probable. Molt bé, gràcies. Júlia, dintre dels altres de la vacuna profilàctica, dels anticossos neutralitzants, tu que treballes en tots aquests camps, explica una miqueta què representen i com ho veus. I el difícil que són, també, jo penso que és molt important perquè la gent entengui que no es tracta de dir tinc un disseny que en el ratolí funciona, des del ratolí a l'humà, ara que ho estàs patint, perquè jo sé que ho estàs patint perquè ho visc, explica-ho d'una manera senzilla però difícil que és. Sí, a veure, nosaltres sí, en el nostre equip de recerca treballem amb anticossos. Els anticossos, tots sabeu més o menys el que són com unes fletxes que fabrica el sistema immune i el sistema immune les ha de fabricar una fletxa diferent per cada virus diferent que ens infecta. Per tant, quan el virus infecta una persona, el sistema immunitari d'aquella persona ha de generar unes fletxes especials per aquest virus. En el cas del VIH li costa molt fer aquestes fletxes que funcionin bé i les fletxes que fa no són suficients per bloquejar la infectivitat del virus, de manera que necessita una ajuda i això és el que nosaltres intentem fer amb les nostres estratègies. El primer que fem és intentar identificar quines fletxes són millors que d'altres per intentar després fabricar-les al laboratori i administrar-les a les persones infectades. I això seria aquesta pota dels anticossos neutralitzants que utilitzaríem en una estratègia de curació, d'erradicació. De manera que posaríem tot el sistema immune, totes les armes que té el sistema immune, a treballar contra el virus per erradicar el virus de les persones infectades. Però això és només una part del que fem. La gran idea que tenim encara i que després de molts anys encara mantenim és la idea de fer una vacuna clàssica, com deia la Bea, és a dir, una vacuna que ja des del primer moment, abans de que la persona s'infecti, ensenyi al nostre sistema immunitari a fabricar anticossos bons i que aquests anticossos la puguin protegir d'una infecció pel VIH. I això és enormement complicat, evidentment. El virus del VIH és un dels virus més complexes amb els que ens hem enfrontat mai i això evidentment dificulta el disseny d'una vacuna. Com podem ensenyar-li al sistema immune la part del virus que realment ha de reconèixer bé per poder fer aquestes fletxes que el puguin bloquejar. Estem treballant amb aquestes dues coses. Jo crec que això és un gran repte, un repte científic de primer ordre. I els grans reptes, en general, poden donar lloc a grans solucions. I creiem que hem començat a treballar amb un nou prototipus de vacuna que es diuen VLPs, són com virus buits, i tota aquesta feina ens ha permès generar una plataforma de vacunes que probablement pugui ser útil contra el VIH, però com que el VIH és un virus molt difícil, serà molt útil també contra altres virus més fàcils o contra altres malalties on el sistema immunitari pot tenir un paper, com per exemple, evidentment, qualsevol altra infecció o per exemple el càncer o el desenvolupament de tumors, perquè sabeu que el sistema immunitari controla també el desenvolupament de tumors. I estem treballant no només en aquesta plataforma per lluitar contra el VIH, sinó també per intentar aplicar el nostre coneixement a d'altres malalties que se'n puguin beneficiar. I el que deies de com és de difícil passar d'una idea o d'un experiment en animals a humans, doncs sí, això ho estem vivint amb els anticossos que estem desenvolupant i amb les VLPs que estem desenvolupant, perquè els requeriments que necessitem per administrar qualsevol fàrmac o qualsevol vacuna a humans són molt més alts que els que necessitem per administrar-lo als animals. De manera que el rigor que hem de tenir a l'hora de produir o els nostres productes han de ser molt més grans. I això ens imposa desenvolupar noves tecnologies i invertir molt i molt de temps en fer que allò que estem fent no només funcioni, sinó que a més sigui segur i pugui ser administrat de manera general, pugui ser produït amb una certa rapidesa i a un cost relativament econòmic per a totes les persones que se'n podrien beneficiar. De totes maneres, penseu que desenvolupar aquests models de vacuna preventiva o vacuna terapèutica, la prova de concepte que poden arribar a funcionar,
pot tenir un cost a l'assaig, tot plegat i la producció amb condicions GMP, etc., d'uns 15 milions d'euros, que són molts diners, però que no és res comparat a despeses totalment inútils que es fan habitualment i que no porten enlloc, i que en canvi la recerca en biomedicina és molt més útil i jo dic que molt més productiva. Roger, respecte al microbioma, com es lliga el microbioma, aquests microbis que tenim tots en l'intestí amb la sida? Doncs aproximadament 80-85% de les cèl·lules immunitàries que tenim a l'organisme estan a l'intestí. A dins de l'intestí hi tenim, i aleshores el primer que fa el VIH quan entra al cos és eliminar aquestes cèl·lules immunitàries que estan, i això es veu macroscòpicament, es perden. Alhora també tenim 1,5 kg de bacteris dins del nostre organisme. 1,5 kg ve a ser el que pesa el cervell, amb la qual tenim molts bacteris dins del nostre organisme amb els quals convivim. I què fan aquests bacteris? Doncs aquests bacteris ens ajuden a digerir els aliments, però alhora ensenyen el nostre sistema immunitari. De tots aquests milions de bacteris que tenim, alguns li diuen al sistema immunitari que s'activi, altres li diuen al sistema immunitari que freni, els altres li diuen que regulen entre ells. Com que el primer que fa a nosaltres ens va interessar el microbioma, doncs precisament perquè la gran afectació del teixit intestinal que fa el VIH només entrant al cos, doncs el que fa és produeix uns canvis en el balanç d'aquests bacteris, de manera que hi ha uns bacteris que es guanyen, uns bacteris que es perden i canvien la seva... I això té unes implicacions en la funcionalitat d'aquest sistema immuner. És a dir, el sistema immuner que habitualment podríem dir que va a l'escola, es va trobant els bacteris i va mantenint-se actiu, de cop i volta pensem que aquestes alteracions en el microbioma podrien contribuir a la disfunció immunitària que tenen alguns dels nostres pacients. Nosaltres el primer que hem fet és intentar caracteritzar quins són aquests canvis concretament, i el que estem veient és que no tots els pacients que estan infectats per VIH que tenen aquests canvis, sinó que sobretot ho tenen els que tenen un sistema immunitari més deteriorat i que han estat durant més temps exposats en el VIH. Per tant, i a més coincideix amb que és més freqüent en les persones que no recuperen el seu sistema immunitari. Tenim un subgrup de pacients, 15-20% dels nostres pacients, que malgrat els estem donant un tractament potent i efectiu i manté el virus indetectable, malgrat això les defenses no acaben de pujar. Doncs coincideix que aquests són els que tenen un microbioma amb menor riquesa i amb alguns canvis concrets en la composició dels bacteris. A més de tot això, estudis recents que s'han publicat molt recentment, dos grans estudis publicats a Science, per exemple, aquesta fa dues setmanes, demostren que, per exemple, en el camp del càncer, la gran revolució que han sigut les immunoteràpies, ha sigut la resposta en aquestes immunoteràpies del càncer, i el que fan és fer que el sistema immuner sigui més potent i lluiti amb més força contra aquestes cèl·lules tumorals, doncs l'eficàcia d'aquestes immunoteràpies depèn o es veu modificada amb gent que ha pres antibiòtics de manera recent. I a més, la pèrdua d'aquesta efectivitat es pot recuperar administrant, reposant els bacteris que s'havien perdut. Això amb dos grups molt grans, Estats Units. Nosaltres quan intentem fer una vacuna, doncs que el que busquem és en part desenvolupar també resposta a aquesta part del sistema immunitari que és semblant a la que lluita contra un tumor, sigui la que lluita contra el VIH. Pensem que entenent bé el sistema i modificant adequadament podríem potenciar la resposta a les vacunes, i per tant seria la microbiota seria una pota més d'aquesta lluita, diguem-ne, multifactorial amb múltiples estratègies que estem fent entre tots una mica per arraconar aquest VIH. És a dir, una persona amb un microbioma més sa o bé tindria més possibilitats de respondre, i el que no tingui el microbioma tan sa, nosaltres podríem mirar i identificar per què és i intentar millorar aquest microbioma perquè pugui respondre. Per tant. Bé, fins ara hem vist com es pot fer o com estem fent recerca amb una vacuna terapèutica, amb vacunes preventives, amb estratègies de prevenció o amb estratègies d'anticossos neutralitzants que poden complementar la vacuna terapèutica i també la preventiva, amb el microbioma que optimitza la vacuna, però ara tenim en el Ferran Pujol,
que és un dels grans experts en una altra prevenció que realment doncs, fins ara és la que s'ha mostrat més eficaç de totes i en canvi és la que no s'aplica, que és la PrEP. Aleshores, jo voldria que tu expliquessis molt breument què és la PrEP i després que parléssim per què no s'aplica com caldria. Com sabeu, en aquests 35 anys d'epidèmia hi ha hagut uns avenços importantíssims, la prova és avui mateix aquí en tenim dels més importants, el vostre centre condueix aquesta recerca, però el terreny de la prevenció durant molts anys ha estat pràcticament relegat només a l'ús del preservatiu, que és el que tothom relaciona amb la prevenció del VIH, que és a dir, aquí no hi ha hagut gaires canvis. Fins que l'any 2008 la Federació Suïssa fa aquella primera declaració de que amb la càrrega viral suprimida, és a dir, les persones en tractament no poden transmetre el virus i a partir d'aquí doncs, es veu que tractant a les persones no poden transmetre el virus, per tant això passa si tenim una estratègia preventiva i cobra molta importància el diagnòstic precoç, no només pel bon pronòstic que donarà o pel millor pronòstic que donarà la infecció, sinó perquè és un benefici comunitari també, perquè la persona deixa de ser, deixeu-m'ho dir així, infecciosa i per tant no es poden produir més infeccions. Per tant, ja tenim ara un altre pilar fonamental que ja no és només el preservatiu, sinó el diagnosticar aquelles persones que ja estan infectades el més aviat possible. I més endavant, tot i que ja des de l'any 95 se sabia o s'intuïa que els antiretrovirals podien tenir un efecte més enllà de terapèutic també profilàctic i preventiu, han de passar molts anys, fins a l'any 2010, que un primer estudi mostra que un tractament antiretroviral pot actuar també impedint la replicació viral en persones no infectades i per tant si el prenen a manera de profilaxi poden evitar la infecció. En un primer estudi s'aconsegueix demostrar una eficàcia global d'un 40%, podria no semblar molt, però si s'agafa després a nivell individualitzat i es veu com fan el tractament les persones, és a dir, aquelles que es prenen correctament la medicació tal com està prescrita, resulta que l'eficàcia pot arribar pràcticament a més del 90% o un 99%. És dir, quelcom que potser ni una vacuna, tret de les hepatitis, pugui tenir a nivell d'eficàcia. No? Per tant, això és molt important. Personalment, jo crec que la millor prevenció, bueno, no és que ho cregui, s'ha demostrat, és la biomèdica. El que ha lliurat a la humanitat o el que ha ajudat a la humanitat a confrontar les malalties infeccioses són precisament les vacunes, però ara mateix estàvem dient que precisament la vacuna preventiva del VIH tampoc potser no la veurem a curt termini. No? Per tant, hem d'aprofitar altres estratègies de demostrada eficàcia, com és la profilaxi preexposició, que ha generat un gran debat perquè és donar medicaments, a més amb potencialment efectes secundaris i per tant han de ser ben controlats a persones sanes amb l'objectiu de que no contraguin el VIH. Aquesta és una eficàcia, aquesta és una estratègia segura quan es fa bé i molt eficaç, que en alguns països ha donat uns resultats espectaculars. Vull posar com a exemple la clínica Dean Street de Londres, que és similar al nostre checkpoint, però amb un volum d'usuaris molt més gran, que acostumava a diagnosticar anualment uns 600 casos nous de VIH. Nosaltres estem entre 180 i 200 anualment i que en menys de 2 anys, des de que combina l'estratègia del diagnòstic precoç i la de la profilaxi preexposició, veiem com cauen les infeccions per VIH en un 90%. És a dir, ara diagnostiquen menys de 100 casos anualment, i per tant això no pot discutir-ho ningú. Ara entraríem en per què, en tot cas, o si vols en parlem després, tot i tenint aquesta eficàcia, tot i tenint aquest potencial i sent un país que liderem la taxa d'infeccions més elevada a Europa perquè està per sobre de la mitjana europea, la taxa de noves infeccions a l'estat espanyol i també a Catalunya, perquè no som alhora capaços de donar també una resposta adequada a aquesta situació. No, a mi m'agradaria que ho diguessis ara, sobretot com deies, o sigui, cal tenir present que a Catalunya cada dia s'infecten 2 persones i a l'estat espanyol cada dia s'infecten al voltant de 10 persones. No? Que indubtablement, quan penses en el món i en l'Àfrica subsahariana, que cada any s'infecta prop d'un milió i el 75%, o sigui, 750.000 persones, s'infecten prop de 2 milions i el 65% s'infecta en l'Àfrica subsahariana, però mor prop d'un milió i moren tots, la majoria, el 75% a l'Àfrica subsahariana. I per tant, o sigui, és un gran focus on també la teràpia preexposició aniria molt bé que es pogués proporcionar, ara hi ha genèrics. Tu com estructuraries la posada en escena de la PrEP? O sigui,
com la dissenyes? O sigui, perquè clar, és gent sana, que anar a un hospital li pot ser més costós psicològicament parlant i tot plegat. Tu com ho faries? Bé, jo vaig participar en l'elaboració des de la vessant comunitària en l'elaboració de les recomanacions de GECIDA per l'implementació de la profilaxis preexposició a Espanya, i una de les recomanacions és generar nous espais de proximitat treballats per iguals, és a dir, per parells, i que d'alguna forma facilitin l'accés i a la teràpia preventiva i els controls mèdics necessaris. No? Això ja es va fer amb els centres de planificació familiar, per exemple, quan fa molts anys enrere va aparèixer la píndola anticonceptiva. No? És a dir, avui en dia no enviem a una persona, a una dona, que vulgui prevenir un embaràs a través d'un fàrmac a un hospital i menys a una unitat d'infecciosos per fer, doncs, esperar allà, que li toqui i que li facin aquests controls. Jo crec que, evidentment, en alguns espais no hi haurà més remei que fer-ho en determinats centres hospitalaris perquè no existeixen recursos comunitaris com tenim a Barcelona, però recentment hem obert el Prep Point amb aquesta intenció. En aquests moments hi donem a terme assajos clínics i en col·laboració amb la Fundació Lluita contra la Sida, InvirsiCaixa, i també el que fem és control de persones que, sabent que existeix el fàrmac i genèrics bioequivalents perfectament eficaços, doncs el porten de fora de l'Estat o el compren per internet i decideixen fer-ho pel seu compte, sabent que això els protegeix del VIH. I nosaltres el que fem en el Prep Point és ajudar-los a fer els controls necessaris per fer-ho correctament. I és a dir, que ho apliquem com un programa de reducció de riscos a persones que potser ho farien una mica cegues sense saber massa bé el que fan. No? I això és molt important que es reguli, doncs, per evitar aquesta altra manera de fer la PrEP irregular. O no reglada. La PrEP no ha estat implementada fins ara al nostre país, però sí que ho ha estat a altres països europeus. França fins i tot es va anticipar a l'aprovació per part de l'Agència Europea del Medicament i a través d'una autorització d'ús temporal, que és una fórmula que podríem comparar potser a l'ús compassiu aquí, però no és ben bé el mateix, doncs ja capacitava els metges, l'estat francès, a prescriure la profilaxi fins i tot abans que estigués aprovada per l'Agència Europea del Medicament. Altres països van posar en marxa estudis de demostració que permetien posar les persones amb una incidència de risc més elevada ja oferir-los aquesta teràpia. Això nosaltres no hem estat capaços de fer-ho, és a dir, l'estat espanyol no ha optat per això, no ho ha fet, però mentrestant s'ha anat aprovant a països com Bèlgica, que ho ha inclòs en la seva cartera de prestacions de la Seguretat Social, Noruega, Portugal, fins i tot, i nosaltres, doncs, sembla ser que estarem dels últims països que potser ja, doncs, davant de l'evidència, no quedarà més remei que implementar-ho, no? Perquè, francament, és una qüestió ètica també. Jo voldria remarcar que hi ha una pregunta que fa el Ministeri al Consell de Bioètica espanyol i li pregunta si seria ètic finançar un fàrmac que avui per avui és car, mentre no es disposin de genèrics o no es puguin emprar, amb persones que potencialment podrien fer servir un preservatiu, que no té la mateixa eficàcia, però que segueix sent eficaç també, però que és molt més barat, diguem, no? I el Consell de Bioètica contesta que absolutament que sí, que seria ètic i a més que s'hauria de fer, perquè l'obligació de la salut pública no és pal·liar un mal, sinó evitar-lo i prevenir-lo. I li posa com a exemple no tractar fumadors de cardiopaties o de malalties cardiovasculars o fins i tot de càncers que puguin desenvolupar, argumentant que podien no haver fumat. No? I això fa el Consell de Bioètica. Per tant, tenim les societats científiques a favor, tenim tots els experts al nostre costat, una societat civil que ho necessita i ho demana i una inacció que cal denunciar, perquè cada dia que passa, com tu has dit, es produeixen, jo crec que més infeccions que dues a Catalunya. Dues són les que diagnostiquem, les que registren, però hi ha un cert retras diagnòstic, per tant se'n produeixen més que dues. No? I això és una taxa molt elevada per un país com el nostre. M'agrada posar com a comparació Holanda, que és un país amb 15 milions d'habitants i que estima amb 2.500 o 3.000 persones les que haurien de fer PrEP perquè s'obtingués ja un impacte a nivell poblacional. I això ho hem de dir. A Catalunya probablement amb una xifra fins i tot inferior aconseguiríem els mateixos propòsits. O sigui que no hem de pensar que hem de pagar un tractament caríssim a tots els catalans actius sexualment i catalanes. És a dir, no és així. Hem de saber seleccionar i de fet ja hi ha una autoselecció per part de les persones quines són aquelles que haurien de ser tributàries del tractament i probablement aconseguiríem els mateixos resultats que ja hem vist en països del nostre entorn. Està claríssim que el cost-benefici, l'equilibri,
és molt favorable al benefici i no pas al cost de la teràpia preexposició, perquè és molt millor tractar, evitar que s'infecti algú que, a més, quan s'acaba d'infectar és un gran disseminador del virus en les seves relacions i d'una manera exponencial, i d'aquesta manera evites moltes noves infeccions i podríem aconseguir tenir un petit país lliure de sida i de noves infeccions. Em permets només molt breument una acotació, perquè m'has preguntat i m'he escapat una mica de la pregunta com ho implementaria. No? Mira, a partir dels estudis que portem al Barcelona Prep Point, un és el Discover, que ja el coneixeu i el fem amb vosaltres, l'altre és el del Pla Nacional de la Sida, que precisament comença dilluns que ve el reclutament. En aquest estudi inicialment podem posar-hi en el segon unes 150 persones i en menys d'un mes, des de que vam, sense fer-ne massa promoció, hi ha 400 persones en llista d'espera. És a dir, que la gent, en aquest temps que ha anat passant i no hem implementat la PrEP, s'ha anat informant. Hem de tenir en compte que el tributari de la PrEP és un perfil de persona amb recursos, és a dir, amb recursos, molts d'ells són universitaris, amb una bona formació, i per tant s'informen molt bé i saben molt bé el que han de fer. No? I realment hem quedat sorpresos com es formen aquestes llistes d'espera, que òbviament mentre no es reguli no podrem donar cabuda a tanta gent a través dels estudis. No? I per tant, jo crec, doncs, que si estigués regulat, les persones anirien aflorant i el que caldria és veure si realment en poden ser tributàries o no. Perquè, com tu has dit, és sempre posar un risc davant d'un benefici. No? I hem de pensar que les persones que haurien de fer PrEP són aquelles que, si no la fan, s'acabaran infectant per VIH. Aquí el cost econòmic serà molt superior i l'humà no en parlem. Sí. I una de les coses que a vegades no s'entén és que el benefici, o sigui, la reducció no serà lineal, sinó serà exponencial. És a dir, quant més PrEP es doni, es multiplicarà, que el benefici és multiplicatiu. I això per què és? Perquè una persona es contagia de VIH, hem de tenir en compte tres factors. Un és amb quantes persones es relaciona. El segon factor és aquestes persones amb les que relaciona amb quantes altres persones es relacionen. Per tant, la xarxa de contacte. Però el tercer també és la quantitat de VIH que hi ha, diguem-ne, en el medi, en l'entorn. És a dir, a mesura que nosaltres evitem, per cada persona que nosaltres evitem que es contagiï, l'impacte que estem tenint en la població és molt més gran que l'impacte de cada persona individual. És com amb el sarampió. És a dir, nosaltres podem... existeix gent que no creu en les vacunes i que no vacuna els nens i que pensa que no passa res perquè la resta sí que vacuna els nens i pertany a una protecció global. Per tant, el que s'espera en la PrEP són reduccions, a més, molt ràpides. No són reduccions d'aquí 15 anys, sinó que segurament aquest 90% l'aconseguiríem en molt pocs anys. Segur. Bé, i ara per acabar... Hem parlat de la vacuna terapèutica, de la preventiva, de diferents estratègies, de la PrEP com a estratègia per també prevenir la infecció, però ara ja els tenim infectats. I aleshores les persones que ja estan infectades, sortosament, actualment tenen una esperança de vida normal i això és molt bo. Fins i tot jo sempre els dic que penso que tenen una esperança de vida més llarga que els no infectats, perquè com que van cada 6 mesos al metge i es visiten, es fa molta més prevenció i en el fons la medicina és prevenció i és prevenir complicacions que la Eugènia Negredo ens explicarà ara quines són les més importants i com s'ha d'estar amatent d'elles per tal de que aconseguir això que els hi explico mig en broma però mig en sèrio, de que possiblement gràcies a aquest control l'esperança de vida és inclús superior. Tu què creus? Bé, com ja sabeu, el tractament antirretroviral ha evolucionat moltíssim, no?, amb aquests 30 anys o més que portem ja d'infecció. I de tenir una persona infectada tractant-se amb 10-15 pastilles diàries, hem passat diàries i a més molt mal tolerades, amb molt mala, molta toxicitat i per tant molt mala qualitat de vida, hem passat a poder tractar la gent ara amb 3, 2 o inclús molta gent amb una única pastilla. I això significa fàrmacs menys tòxics i molt més ben tolerats, per tant una gran millora de la qualitat de vida d'aquestes persones. Això ha fet que millori molt la supervivència, però potser no tant com per superar la població no infectada. No? S'està dient que estem equiparant, no?, les corbes de supervivència d'una persona infectada a una que no ho estigui,
però el fet és que amb tots aquests anys d'infecció, de tractament i de la inflamació que provoca aquesta infecció crònica, la gent infectada amb el VIH es diu que envelleix una mica més ràpid. Això què vol dir? Que tenim patologies que la població general que va envellint ja hi són, però que potser apareixen d'una manera més forta o d'una manera més anticipada, no? Com ara l'osteoporosi en l'os, com ara alteracions renals, com ara deterioro neurocognitiu, etc., no? Cardiopatia isquèmica, etc. Què s'ha de fer, doncs? Si aquesta població nostra està envellint i potser d'una manera més ràpida i més accelerada, hem de frenar el virus, perquè frenar tot això, hem de frenar tota aquesta inflamació que hi ha en el cos interior produït per aquesta infecció crònica, i hem d'estar molt pendents d'intentar utilitzar els fàrmacs que menys toxicitat donen en tots aquests òrgans, no? Que actualment cada vegada tenim uns fàrmacs molt menys tòxics i que en aquest sentit ja ho tenim força bé, no? I alhora hem d'estar també prevenint o estant alerta de si apareixen aquestes patologies. Llavors, ara, a part de està pendent de l'os, del cor, del fetge, així per separat, cada vegada els nostres pacients són més grans i hem d'atendre altres necessitats, que és el que estem intentant fer a la unitat i a molts altres centres d'Europa i d'Estats Units, i això és perquè la gent, quan anem envellint, tenim altres necessitats. No només són patologies per separat, sinó que a més apareixen problemes funcionals, problemes mentals, psicològics, problemes sexuals i inclús problemes socials, no? I aquí és on ara estem, intentant crear una unitat que pugui atendre totes aquestes necessitats dels nostres pacients a través d'un grup multidisciplinar en el qual no només hi ha metges i infermeres, sinó que hi ha psicòlegs, hi ha dietistes pels problemes nutricionals, que a vegades són freqüents en la gent gran, intentarem, si hi ha fisioterapeutes, també hi ha la treballadora social, etc. I que tota aquesta gent gran vagi passant per tot aquest grup i tenir tots aquests problemes que van més enllà del que fins ara tractaven, perquè de fet ara mateix estem atenent a la primera generació de gent gran amb la infecció de VIH, que fins ara no existia. Sens dubte, de totes maneres, la bona notícia és que totes aquestes complicacions són prevenibles, o sigui que tu pots prevenir que amb una alta probabilitat d'èxit que l'osteoporosi sigui molt marcada. Pots intervenir també i disminuir el risc cardiovascular. Trastorn neurocognitiu, bé, poden haver-hi estratègies que també hi estiguin involucrades, i pot estar involucrat també el microbioma en tot aquest aspecte, etc. No? Quina edat té el teu malalt més gran? La meva malalta més gran, que jo recordi, crec que té 82. Clar, fa els que van viure a l'inici d'aquesta epidèmia no ens imaginàvem mai que hi hauria algú que arribaria als 82. No? El tema és que aquesta senyora, per exemple, que fins fa 2 anys venia molt contenta, era una senyora molt activa, només té un ronyó de naixement, vull dir que això també ha portat també més problemes, amb 2 anys ha fet una davallada molt gran, i que potser és perquè... Sí, clar, per això s'hi passa molts que no tenen el VIH, unes 80 fan davallada. Però que a nosaltres ens ha agafat de sorpresa, no? Perquè no havíem tingut a ningú amb aquesta edat que de repente ha entrat en aquesta fase de fragilitat, no? Que és el que ara estem pendents, i no d'arribar a que aquesta gent arribi a aquesta fase o que arribin els menys possibles, i com tu dius, ja que venen més sovint que la població general al metge, intentar-ho frenar, no? I que ja no s'arribi a aquesta fase. Això és el que es pretén. No? Puc afegir una cosa? Sí, sí. Pel que fa, crec que hi ha un aspecte molt important també que tu mateixa ho has comentat, Eugènia, que no té a veure només amb l'estabilitat clínica del pacient, sinó amb l'emocional. Hi ha una campanya que fa temps que corre per Barcelona que a mi encara m'impacta, que hi ha una senyora que diu: el més gran, no m'havia pensat mai que el pitjor de fer-se gran fos la soledat. Jo la, no? Tinc la foto. Aquesta. Sí, i em va impactar el primer cop que la vaig veure, i penso que això és el que passa a moltes persones amb VIH. És a dir, tenen tendència a aïllar-se a causa de l'estigma, és a dir, no és fàcil compartir amb altres el que a un li passa, no és tan fàcil com explicar: ah, és que m'han dit que em fa mal això, que em toca allò. Això és una cosa que es porta molt amb soledat. Molts són homes homosexuals que no tenen descendència, és a dir, que no hi ha una estructura familiar, que perden la parella, els amics se'n van també quan es fa gran o es moren, no?
I aleshores jo crec que aquest aspecte és fonamental també, no? Perquè el que ens plantegen a nosaltres les persones són aquestes pors també. Afortunadament no ens en plantegen tantes, i són els riscos, i són, és evident que hi són, però com que els hi fa més por tota aquesta part psicosocial que no la part terapèutica, que evidentment és evident que també hi ha risc de malalties, no? Però aquest aspecte potser queda sempre una mica relegat en un segon pla, i als metges us tocarà, si m'ho permeteu, fer aquesta funció, que de fet ja la feu, perquè és que el punt de referència sou vosaltres. De fet, si no van a l'hospital, tampoc no tenen on anar, no? Sí. I estic molt content que digueu que intenteu millorar encara més la vostra unitat, que ja és una de les més exemplars. De fet, el que estem fent és portar aquesta cohort de gent gran i comparant-la amb gent no infectada, i amb la gent no infectada ja hi ha molt problema social a aquestes edats, però en el nostre grup potser podem dir que hi ha una miqueta més, estem veient una mica més per problemes econòmics, però sobretot per tema de solitud, no? De sentir-se sols. Roger. Una de les coses que jo crec que també podem que sí que va. Una de les coses que jo crec que hem après i que una mica del model nostre d'atenció ha sigut el fet de treballar precisament amb els pacients i que i sigui molt important és a dir, la participació activa. És algo que jo crec que en el camp en aquests 20 anys, 20-25 anys hem treballat sempre junts, i que moltes vegades quan ens plantegem millorar la unitat, el primer que fem és preguntar al pacient, bueno, què creus que és el que hem de fer? És a dir, quines són les àrees on tu ho diries, perquè jo, per exemple, puc estar molt interessat al microbioma, però a mi em poden voler dir, escolta, no, mira, això està molt bé, però el primer de tot tingues en compte aquests aspectes. No? Jo crec que el model una mica de VIH, de la unitat, que nosaltres hem anat fent tot aquest temps, és també una medicina molt més moderna, molt més, menys paternalista, molt més no? De baix a dalt, i jo crec que això també és molt important. Aviam, Julià, un comentari? Per acabar. Sí, jo crec que a part d'això, a part del suport dels pacients, jo crec que l'altre gran avantatge d'aquesta unitat de VIH que hi ha a Can Ruti és el suport del laboratori, és la visió que vas tenir tu, Ventura, de crear un laboratori al costat de la unitat clínica. Jo crec que això és el que fa el complet, no? La unitat absolutament rodona. Agafa tots els aspectes de la medicina, des del pacient fins a la molècula, fins a l'estudi de l'últim mecanisme molecular d'aquesta malaltia. Llavors jo crec que això és el que ha fet que aquest conjunt bueno, hagués arribat on ha arribat. Jo penso que el millor que vaig fer va ser fitxar-vos a vosaltres. Bea, la darrera, has començat tu i acabes tu. Tu tanques. Bueno, jo crec que quants anys fa el descobriment del VIH? Uf. 30, 35? No, 34, no? 34. Va ser 83. 83. Jo crec que és una de les malalties, però que probablement s'ha avançat més i més ràpid, no? Probablement des del diagnòstic a dia d'avui la foto de la malaltia és totalment diferent. Crec que això és un gran logro de la medicina, és una passada. Però crec que no podem oblidar que és una malaltia que a dia d'avui encara doncs, tenim 37 milions de persones infectades, que moren cada any 1 milió, que hi ha moltíssim per fer, que no ens podem relaxar, que la unitat en la que estem és un gran exemple de com es poden fer les coses, però que cal seguir endavant, que no ens podem quedar amb el missatge de que això ja està i això ja està resolt, perquè queden moltíssims problemes a resoldre des de l'envelliment, des d'evitar aquestes 800 infeccions a Catalunya i els milions que passen arreu del món, i intentar curar la malaltia a totes les persones que ja hi viuen. Vull dir que un missatge d'esperança, que queda encara moltíssim per fer. Sí, i si em permeteu per acabar, jo diria que sobretot la impotència que sentim a vegades quan tens el model de recerca doncs que pots desenvolupar una vacuna, però que veus quan complicat és que aquesta vacuna la combinis amb el que creus que és òptim, quan costós és arribar a un acord entre el que té la indústria farmacèutica que pot tenir un dels productes i tu que tens la vacuna, i que aleshores acabes fent una prova de concepte de mínims, que això vol dir doncs, de nou 15 milions, però que necessitaries fer diferents línies en paral·lel de diverses vegades, que de diverses estratègies combinades que fossin totes elles doncs, de 15 milions, i que sempre dic que si tinguéssim la sort de que algun mecenes que
visquéssim en un país amb una llei de mecenatge digna i conseqüent, que seria semblant a la holandesa, que és de les millors, però si no a la francesa, que desgrava un 66%, penseu que l'estat espanyol només desgrava el 30% o menys, doncs si tinguéssim aquesta sort i s'ajudés aquest procés d'en paral·lel a accelerar, no caldrien gaires milions per fer aquest avenç tan important que ens permetria dir podrem curar la sida d'aquesta manera, si no especulem molt, parlem molt, fem molt soroll, però clar, és que la recerca no va tan de pressa com voldríem i cada any et pregunten, però és que en un any no has avançat un assaig clínic, ni has avaluat els resultats i ja espera el periodista un altre titular que la vacuna para cuando, i aquello és una cosa que ens desespera a tots. Avui m'ha passat moltíssim que el febrer d'enguany que vam presentar els resultats d'un primer estudi de vacuna, que veiem una senyal positiva de que hi havia uns pacients que estaven controlant un cop els havíem retirat el tractament, avui m'han trucat, no sé quants periodistes m'han preguntat, bueno, i dic, com que hi? O sigui, com si no haguéssim fet res des del febrer ara, no? Sí, perquè sí. No tenia cap altre titular. Dic, bueno, és que sí, l'estudi ha acabat fa 15 dies, estem analitzant-ho tot, això trigarem mig any en acabar d'entendre què és el que passa, hem començat un nou estudi que s'acabarà d'aquí el 2019 i era com que tenien un missatge de frustració de com pot ser, no? O sigui, si al febrer heu dit això, com pot ser que ara no hi hagi cap altre, cap altra notícia? La gent no, a vegades no queda prou clar lo lent que és. No? Estem fent un primer assaig clínic d'un producte amb el que fa 10 anys que hi treballo. Clar. Hem començat aquest juliol, fa 10 anys que jo vaig entrar a IRSI Caixa i vam començar a pensar en aquell disseny de vacuna i enguany hem començat el primer estudi amb aquell producte. És que és lentíssima la recerca i com dius, amb molts més recursos probablement aniríem una miqueta més ràpid, però així tot és lenta. I cal tenir molta paciència i per això no, implementar estratègies com la PrEP mentre arribem amb aquestes... amb aquests èxits és tan important. Doncs si algú ens veu quan això es difongui per les xarxes i ens vol ajudar, pot enviar un SMS al 28099 amb la paraula vacuna i a l'euro en 20 anirà tot a la recerca de la vacuna. Bé, moltes gràcies a tots, bona nit i bon Nadal.